Pavillon, Stuart? Si, les Malaco. Ah, mélatonine topinambour? Nah. Pureco, pas poutine. Ok, straight up. Oh, Pattingham. Ok, la tropa. Benvingudes i benvinguts a les emotives aventures de la Riley, una nena que viu tranquil·la i feliç a Minnesota fent coses típiques de Minnesota. Però tot això és una excusa per presentar-nos que en aquest univers, a més d'existir Minnesota, cada persona té subcontractats un grup de funcionaris administratius acolorits que es dediquen a gestionar les emocions més bàsiques. Un grup conformat per joia, por, ira, fàstic i la millor de totes, la tristesa. Plorar m'ajuda a no obsessionar-me amb el pes dels problemes de la vida. Això és cert. Això és veritat. El tema és que a part de fer pauses eternes per fumar i prendre cafès, aquests funcionaris també es dediquen a organitzar els records. Cada vegada que et succeeix una experiència nova, aquesta es transforma en una esfera del color de l'emoció corresponent que queda emmagatzemada a la memòria. A més, existeixen els anomenats records essencials, moments determinants de la vida que formen unes illes amb les quals es defineix la personalitat de l'individu, com l'illa de les pallassades, l'illa de la família o l'illa de la puta Renfe. Obligatòria aquesta última. I el que també hauria de ser obligatori, com ben us recomanen 8 de cada 10 psicòlegs, seria mantenir un equilibri entre les emocions. Però la joia, que és molt nostàlgica o molt estoica, encara està per definir, ha implementat una dictadura on fa bullying i moving que la resta de companyes. Accions que, com ningú podia imaginar, acaben en un veritable desastre. Però això ho deixarem per més endavant, perquè de moment... Què pot passar? Menuda? La família es muda a San Francisco. Una nova ciutat, una nova casa, una nova habitació, una nova pizza, un nou Ricard Ostrell i, el més important, una nova escola. Amb tant de canvi, la tristesa es torna més activa, agafant el comandament i transformant antics records alegres en records tristos, provocant que en el primer dia de classe la Riley es bloquegi davant dels seus companys i comenci a plorar, tot generant un record essencial de color blau. On vas al Carràs, diu la joia, que no contempla que un record tan important pugui ser un de trist, i comença una disputa que ara sí acaba en un veritable desastre. La joia i la tristesa són expulsades del centre de control juntament amb els records essencials, quedant atrapades al laberint de la memòria de llarg termini. Així amb la ira, la por i el fàstic al comandament, la Riley es comença a distanciar de la seva família, les seves amistats i les seves aficions, abocant les illes de la personalitat al pou de l'oblit. Però, lluny de provocar-li lesions cerebrals irreversibles o algun accident vascular considerable, la Riley simplement es converteix en una adolescent. Així, doncs, la joia que no vol que la Riley surti de l'etapa de l'infantesa per poder seguir sent una dictadora i tenir-la controlada a base d'injeccions de dopamina, intentarà de totes anar a la sala de control a posar-hi remei. Sí, amigues i amics, desperteu d'una vegada. La joia és la veritable malvada de la peli, com ho era l'Elsa Frozen o el seu zen. FBI, open up! Cabrons! Caminant pel laberint de la memòria, s'acaben trobant amb en Bing Bong, l'antic amic imaginari de la Riley quan era petita. What? La joia, que faria qualsevol cosa per mantenir la seva cadira de dictadora, li proposa que si els ajuda a arribar al centre d'operacions, ella farà que la Riley torni a jugar amb l'elefant rosat. No vull criticar més a Disney, però el missatge que estàs donant és més que qüestionable. Qüestions a banda, el grupet comença a fer via tot passant per diferents espais de la ment de la Riley, com la meva habitació preferida, l'habitació del pensament abstracte. Molt bé. Quin concepte abstracte ens toca mirar d'entendre avui? Fragmentació no objectiva, deconstrucció, bidimensionalitat, pensament no figuratiu. Joder, que friqui soc. Yes, chef. Després d'aquesta meravellosa escena, també passant per l'imaginari de la Riley, on hi ha patates fregides, lava al terra, xicots somiats i el més sorprenent, la Renfe arriba a l'hora. Totalment imaginari. Yes, chef. Així decideixen agafar l'R4 en direcció al centre de control, però just en aquell moment la Riley s'adorm, desactivant el tren i deixant les emocions sense opcions. Un moment que la tristesa té una idea, provocar un malson a la nena perquè així desperti i poder seguir el seu viatge. Quina màquina la tristesa, quina machine. Sense perdre un segon entren a l'estudi dels somnis i es colen a la gravació, intentant despertar la Riley primer amb el somni d'un gos partit pel mig i després amb un pallasso gegant assassí mutilador engrescat en cicalat drogat dicta i pixapi. La puta. Oh, però el món de la neurociència, la neuropsicologia i la neurodisney no és tan fàcil com sembla. I l'aire, que no sap què més fer per gestionar la situació, introdueix una idea a la Riley: escapar-se de casa. Això fa trontollar tota l'estructura, ensorrant l'última illa, provocant una incidència a la Renfe i condemnant a la joia i en Bing Bong al pou de l'oblit. No. I estant literalment en el pou és quan la joia descobreix que molt dels records alegres necessiten de la tristesa per existir. A poc comença a conscienciar-se de la seva importància i a valorar aquesta emoció com una d'igual. Així motivada
i ultrademocràtica decideix abandonar la idea de la dictadura i agafar forces per sortir de l'oblit amb l'ajuda del vehicle de l'elefant. El problema és que per més que ho intentin i per molt que s'esforcin no aconsegueixen sortir del pou. I és en aquest moment quan les accions de totes les empreses de mocadors van experimentar un creixement exponencial. Perquè acceptant el pas del temps i les necessitats de la Riley adolescent, en Bing Bong es sacrifica. Bing Bong? Bing Bong! Porta-li tu a la lluna, d'acord? Cada mà mancarà el fruit de cada pas. No! God, please, no! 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 La joia i la tristesa unides de nou aconsegueixen arribar al centre de comandament just quan la Riley ja estava a l'autobús disposada a marxar. Ningú pot fer res per evitar-ho, ningú la pot aturar. Ningú menys la tristesa, que l'atura. Esperis! Pari! Vull baixar! La Riley torna a casa mentre la tristesa toca tots els seus records essencials, omplint els seus ulls de llàgrimes i permetent que es desfogui, donant a la tristesa la importància que es mereix. Tot això provoca que un nou tipus de record es generi, un record alegre i trist alhora, com la salsa agredolça o el kebab mixta. La taula de control és modificada afegint més botonets i palanquetes perquè les emocions puguin treballar juntetes. Visca, visca, avall la dictadura, visca el sistema nerviós central. I fins aquí la Riley va tenir una vida plena i feliç fins que es va anunciar la segona part i es va presentar l'ansietat. Haha, com em representa tornar a créixer al mercat dels mocadors? Jo dic que sí. I si voleu més vídeos podeu donar-li m'agrada, compartir-ho, seguir-me a les xarxes socials, escriure comentaris que us agradaria que resumís, s'intentarà fer el que es pot, però no sé si es podrà fer tot el que s'intenta. Moltes gràcies i fins aviat. Xau, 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 xau. Plorar m'ajuda a no obsessionar-me amb el pes dels problemes de la vida.